del barri. No deixen de venir estrangers i n'hi ha molt pocs que decideixen retornar al seu país d'origen. Tot i la poca oferta de treball, l'Associació d'Immigrants Residents a Balears rep desenes de persones cada dia per arreglar papers, trobar pis o feina. El pla de retorn voluntari del govern central només funciona, afirmen, en casos extrems. Alguns pensaven que amb la crisi els estrangers sense feina decidirien tornar al seu país. Però sembla que el pla de retorn voluntari del govern central no ha acabat de funcionar. Segons l'Associació d'Immigrants Residents a Balears, ho confirma que només un centenar de persones s'hi hagin acollit. Que han enviat a la seva família cap en els seus països, tant a Àfrica com a Sud-amèrica, com inclús a països de l'est, i ells se queden, el que és el cap de família, i queda aquí per veure si podrà continuar fent feina i això, i quan la situació estigui més estabilitzada, tornarien a dur la família. Desenes de persones passen a diari per les oficines de l'associació cercant assessorament. Segons la presidenta, segueixen arribant estrangers que prefereixen arriscar-se a no trobar feina, a seguir menjant pa i bevent te al seu país. No sé, no s'ho creuen, la dolça crisi és que no s'ho creu ningú i se pensen que a pesar que estiguin malament sempre estaran millor aquí que en el seu país. Les associacions estatals d'immigrants calculen que a final d'any un de cada dos estrangers sense feina tampoc tindrà dret a cap prestació. El problema d'això és que sense contracte, els immigrants se converteixen en residents irregulars. No vull dir total legal, però almenys, almenys mentre tinguin feina que siguin legals. Per què? Perquè almenys cotitzen a la seguretat social i mos deixen tot bé a Espanya, que és el que mos interessa. Realment és que el que mos interessa és que Espanya, perquè pugui pujar, pues no posar-li traves. Precisament una de les tasques de l'associació consisteix en ajudar a trobar feina a qui té papers.